Jornada de concentracions als centres educatius valencians per reivindicar millores salarials i laborals. Així, a la Conselleria d'Educació, la Plataforma per l'Ensenyament Públic ha donat les claus de les pròximes mobilitzacions. El que ha de quedar-li molt clar a aquesta conselleria és que si continuem en la dinàmica en la que estan, de nul·la negociació, realment burla cap a la comunitat educativa i les nostres reivindicacions, esta no serà l'última vaga i anirem a més, evidentment, fins inclús poder arribar a una vaga indefinida a final de curs, cap al maig. La Conselleria ha enviat un decàleg amb la meitat de les propostes, que és una reclamació al govern de l'Estat per a que financi millor el territori, el valencià, que ens pareix molt bé, però no és un tema de negociació amb nosaltres. I l'altra meitat de les propostes, algunes ni tan sols tenen a veure en la nostra plataforma reivindicativa i les poques que tenen a veure no hi ha cap compromís real i efectiu de complir amb les peticions sindicals. Ni parla de burocràcia tampoc, ni parla del personal PA i PAS, ni parla pràcticament de res. Per tant, el dia 31, tot el món a la vaga.